dels nostres nens i joves depèn que la nostra societat sigui una mica més justa cada dia i més centrada en la persona. Conscients d'això, fa 50 anys que eduquem i formem els nostres infants i joves, seguint molt de prop el seu creixement i el desenvolupament. Els ajudem a viure responsablement, estimats i en llibertat, d'una manera compromesa amb el seu entorn. Mig segle d'arrelament al país per mitjà del nostre compromís amb les persones que en són el present i el futur. Mig segle formant voluntaris i professionals que senten la vocació del compromís educatiu i social i que contribueixen a estendre-la. Una llarga història de despertar l'espiritualitat i educar nens i joves en els valors més essencials, d'acompanyar també les famílies més vulnerables i la gent gran. Creiem en una societat més justa i més humana, i és per això que no hem deixat mai de treballar amb aquest horitzó, perquè defensem que el lleure i l'acció social són compromís i que el nostre compromís, com a persones actives i responsables, no s'atura mai.